On vas? Què fas vestit així? Amb qui has quedat? Queda't amb mi. D'on vens? T'has divertit, no? Amb qui parles? I la taula sense parar. No saps fer res. Calla! Que ximple ets. Aquí mano jo. Qui vols que t'estimi? Em fas fàstic. Sense mi no ets res. Tu qui et penses que ets? Surt d'enmig. Ets una meuca. A mi no em discuteixis. M'has provocat. Ets meva. No és amor. És control. Ho sento. Perdona. No tornarà a passar. T'estimo. Jo t'estimo. Perdona. No tornarà a passar. Ho sento. Jo t'estimo. No tornarà a passar. T'estimo. Perdona. Ho sento. T'estimo. Comisiones Obreras podrán ayudarte. Tras el silencio llega la muerte.